Què tal, amics? Benvinguts a una nova edició del programa Temps de Neu. Avui en un programa molt i molt especial perquè aquest cap de setmana a la Cerdanya s'ha batut un rècord del món històric. 5.089 persones han vingut a participar a la baixada de torxes conjunta de la Molina i Masella. Això vol dir 2.000 persones més que l'anterior rècord mundial, que és molta gent. Déu-n'hi-do, la pròxima estació que vulgui superar el repte que tindrà. I tant, molta A feina. partir d'ara us convidem a veure un programa ple de neu, ple de foc i sobretot ple de sensacions. Comencem. Tot va començar just a l'hora que normalment tota activitat de neu acaba. A les 5 de la tarda, els remuntadors mecànics de la Molina i Masella es posaven en moviment per pujar dalt de tot de les pistes un munt d'esquiadors amb ganes de celebrar el Dia Mundial de la Neu i reivindicar a tot arreu que el Pirineu també existeix. La base de totes dues estacions era un sac de nervis. Buf, una emoció... Uf, no sé ni què dir, perquè tinc uns nervis a sobre que estic molt emocionat i no puc, no puc. Això és massa per mi. Tens ganes de fer-ho o què? Oh, moltes. Ens vam perdre l'última, però esperem que aquesta sigui amb rècord i tot, serà molt guai. Jo també molt nerviosa, sí, perquè és la primera vegada que ho faig i no sé. Jo la vaig fer fa 3 anys i és com si fos la primera vegada. I potser ja serà l'última, perquè soc molt vellet, jo. Com t'imagines que ha de ser una baixada? De nit, molt divertida, sobretot molt divertida. Veig que vas abanderat, Vaig abanderat. Una experiència maca i espero no caure. I ara el tercer, que és el més fàcil de tots. Iengue. A l'Òscar Roc, amics meus, en el moment que li va caure el barret al cap. I, bueno, ens passarem bé. Ho has fet alguna vegada o què? No, pues la primera, és la primera. Per respecte? Per respecte. Bueno, una mica perquè no sé on vaig, però amb ganes. I enfoca les mans, és divertit, no? Sí, no? No estic molt emocionat i vull fer el rècord. Bueno, entre tots. La baixada de torxes m'imagino que serà molt xula. Anirem a 1 per hora, però és igual. Tu havies fet una cua tan tard alguna vegada? No, mai. La veritat és que m'acostumaré i vindré sempre a aquesta hora, a partir d'ara. Molta emoció, molts nervis. He esperat 3 anys per tornar a fer una baixada així, 4 de fet. Vaig amb l'anorac de les baixades de torxes i vaig guardant tots els forfers aquí posats i mira, un al·licient més, una tonteria més aquí dalt a les pistes. M'ha fet molta il·lusió venir a esquiar perquè fem 3 generacions. Jo ja una mica grandet, la filla i el net. Ja fa més de 60 anys que esquio, vol dir que encara tenim humor per fer aquestes baixades en torxes, que és una cosa molt simpàtica, i ojalà aconseguim les Olimpiades. Una baixada de torxes organitzada per les estacions de la Molina i Masella adaptada absolutament a totes les possibilitats. En aquest sentit, hem de destacar que una trentena de persones amb discapacitat van baixar per la pista del Bosquet, amb col·laboració del Centre d'Esports Adaptat de la Molina. Deixem aquesta pista i anem a les cotes més altes de totes dues estacions. Per portar la torxa, per si algú no l'ha portat mai, l'hem de portar amb el braç estirat amunt i una mica enrere. No tingueu mai por perquè aquestes torxes no cremen la roba. No són com les d'abans. Si us canseu, podeu canviar tranquil·lament la mà, que des de baix a l'efecte no es veu. Estem encenent torxes a tots els punts dels itineraris. En 3 minuts sortim. 3 minuts per acabar d'encendre 5.089 torxes com aquesta i tot preparat per il·luminar la Cerdanya.
Els més petits també van tenir el seu espai al parc infantil. Un grup de 100 petits esquiadors van participar en un acte molt singular. Portaven unes torxes molt especials d'aquelles que no cremen. I van tenir l'oportunitat d'encendre un pavater tant o més bonic que el dels Jocs Olímpics. És molt important, la gent sap que també hi ha moments per divertir-se. Avui ens hem divertit, però posar en marxa aquestes il·lusions també té una repercussió molt directa amb l'economia. I ser capaços d'assolir aquests jocs ens reportaria inversions molt importants, públiques i privades, en un moment en què crec que necessitem també aquest tipus d'empenta en el nostre país. Fi de trajecte a la Molina i a Masella. És el moment de deixar cremar el que queda de la torxa i de fer balanç. Fas una cara d'alegria impressionant. Mira, no sé ni què dir. Exactament. Molt bé, molt bé. Molt maco i tot sigui per als Jocs Olímpics. T'ha agradat? Preciós, molt maco. Quina sensació has tingut? De llibertat, preciós, sí, molt maco. Ens ho hem passat molt bé, hi ha hagut molta gent. Vols sortir al zona zapping? No. Jo la PM! Home, increïble. Sí? A deixar de nit, tanta gent, tant de foc, és molt guapo. Quina experiència, Home, doncs sí, era la primera vegada que baixàvem i la veritat és que ha sigut molt emocionant. M'ha agradat molt, ha sigut una experiència nova i ha sigut molt divertit fer un rècord nou al món. T'ha agradat o què? Moltíssim, he disfrutat molt i he gaudit molt de la baixada. Escolta, tu creus que Barcelona es mereix uns Jocs Olímpics d'hivern? Oh, i tant que sí, i tant, sens dubte, clar que sí. Què tal l'experiència? Molt bé, és la primera vegada i m'ha agradat moltíssim. Tornaré. Un cop finalitzada aquesta baixada de torxes, organitzada per les estacions de la Molina i Masella, amb un recorregut de 40 quilòmetres i un desnivell de 1.000 metres, va arribar un dels moments més emotius de la nit. Amb el testimoni de 5.089 torxes, les diferents autoritats del govern català i dels consells comarcals i dels ajuntaments implicats en la candidatura olímpica encenien un pavater ple de simbolisme. Si el 92 va servir per posar la ciutat en el mapa, el 2022 podria servir per posar-hi el país. Tothom va destacar la importància d'aquest primer acte popular en suport d'uns nous Jocs Olímpics per la ciutat de Barcelona i per tot el Pirineu. Això és un fet molt bo pel país, perquè el turisme de neu és un gran potencial per Catalunya. I les nostres estacions, els catalans les coneixem, però necessitem que vingui molta gent de fora. I penso que Catalunya té capacitat d'atraure gent d'arreu d'Europa, per exemple. I després no ens n'oblidem que la neu és una de les bases econòmiques del nostre Pirineu i, per tant, també l'hem de potenciar. Aleshores, si aconseguim les Olimpiades, això serà molt positiu pel Pirineu, serà molt positiu per Barcelona i serà molt positiu pel conjunt de Catalunya. L'objectiu és molt important, i els Pirineus han demostrat avui que estan vius, perquè que avui responguin 5.800 persones baixant a aquestes hores amb una antorxa realment demostra que la gent, que hi ha vida a la muntanya. A Barcelona 2022 és molt important per la ciutat, però és molt important pels Pirineus. I avui s'ha demostrat, hem fet avui una promoció molt important de la nostra candidatura i esperem que aquesta alegria que s'ha viscut avui es pugui arribar a demostrar la candidatura que realment els Pirineus viuen i molt al món de l'esquí. I per acabar, uns focs d'artifici d'aquells que es veuen per tota la comarca. El primer acte de suport per la candidatura?
Sí, evidentment, sí, hem estat treballant fins ara molt amb els fonaments, amb estructurar el projecte, amb intentar respondre als requeriments de les federacions internacionals, amb intentar treballar amb els tècnics dels diversos departaments de la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona, dels municipis dels Pirineus, de la federació, dels patrocinadors, dels empresaris, dels clubs, i això sobrepassa tot això. Això és molta gent, és un estímul brutal per nosaltres, aquesta és la veritat. Vol dir que no estem sols, vol dir que no tenim una idea boja, sinó que darrere d'aquest projecte hi ha molta gent. Seria la primera ciutat del món en fer estiu i hivern. Ho veu possible? Home, jo crec que sí, a més, jo crec que ha de ser un plus, no?, aquest, precisament, el dir que podríem ser la primera que fes uns i els altres. I jo crec que, sobretot, és una molt bona oportunitat per al Pirineu i per Catalunya, no?, perquè els Jocs Olímpics de Barcelona van canviar Barcelona i jo crec que aquests Jocs Olímpics podrien canviar el Pirineu i una part important de Catalunya. El repte no era gens fàcil, i molt més aquesta temporada, però tot i els inconvenients que tots coneixem, la pròxima estació d'esquí que vulgui superar aquest rècord no ho tindrà fàcil. La Molina, Masella i tot el Pirineu català han deixat el llistó molt alt, 5.089 somriures. She was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep and dreamed of paradise, paradise, every time she closed her eyes. Just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly, every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, away she flies, and dreams of paradise, underneath a stormy sky. She said, oh, I know the sun will set tonight. We'll dream of paradise,